Benvinguts a Rol Ràpid, ressenyes ràpides, parlo-les en pressa. Avui, Jocs de la Terra Mitjana, segona part. Jocs no llicenciats. No conec la meitat d'aquests jocs ni la meitat del que voldria i m'agraden menys de la meitat d'aquests jocs, la meitat del que es mereixen. Però aquí teniu una llista, sense cap ordre en particular, dels jocs que he trobat per la xarxa basats a la Terra Mitjana no llicenciats. Si en coneixeu algun altre, ja ho sabeu, deixeu als comentaris. I comencem amb Lore, del guanyador d'un Emmy de Plata, George McCrowell. És un retroclon del joc d'aventures bàsic del Senyor dels Anells, amb un estil molt OSR per raptar entre hexàgons. There and Back Again, de Ray Otus, un joc minimalista de 2 pàgines que té tot el que cal per jugar a la Terra Mitjana i que l'amic Falenzal va traduir al castellà com una ida i una vuelta, i a més va ampliar molt encertadament basant-se en les regles de l'anell únic. Va amb piles de daus de 6, on els 5 i els 6 són èxits, i el director de joc adjudica el resultat. Balrogs and Bagginsons, de l'Arcs d'Angli, és un OSR fortament adaptat a la Terra Mitjana des de la capsa blanca del D&D. Legends of Middle-earth, de Jeffrey Schechter, on fins i tot pot ser un Maiar, va amb una pila de daus de 6 creixent amb la dificultat, el resultat del qual ha d'estar per sota de l'habilitat. El combat és curiós perquè el jugador atacant decideix la dificultat del seu atac, és a dir, el nombre de daus que tira, i que obliga alhora el defensor a fer servir. Molt tàctic. I finalment, Lord of the Rings Unisystem, de James Silvers. El nom ho diu tot. I fins aquí la ressenya. I el proper capítol de jocs per jugar a la Terra Mitjana ens quedaran els jocs que s'inspiren en aquesta ambientació. Si no us ho voleu perdre, pitxeu el botó per seguir-me.